Mar Valverda es abogada y delegada especialista en protección de dadas, acreditada DAVAN de la Agencia Española. Porta trabajando al sector privado desde el año 1999. Y entre otras cosas, ha estat cap del Registre de Protecció de Dades de Catalunya i secretària general de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. En les càpsules que Mar ha gravat de la nostra escola veïnal, Trama, ens parla de què són les dades personals i quina responsabilitat tenen les entitats veïnals que recopilen dades de les seves persones associades i com fer-ne un bon ús perquè es compleixi la legislació vigent de protecció d'aquestes dades. Voldria parlar-vos ara de la legislació sobre transparència i accés a la informació pública que obliga tant a les administracions públiques quan els demanem algun tipus d'informació com obliga a les associacions en determinats casos que veurem al final d'aquesta petita gravació. No? En primer lloc, que hem de tenir present que hi ha una normativa de transparència, accés a la informació i bon govern de l'any 2014 de la Generalitat de Catalunya que el que permet és que qualsevol persona major de 16 anys pugui demanar determinada informació a l'administració. Entenem per informació pública aquella informació que bé estigui elaborada per una administració pública o bé que aquesta administració pública tingui en el seu poder com a conseqüència de l'exercici de les seves funcions o de les seves activitats, tant si les ha fet ella mateixa com si les ha fet algun adjudicatari o alguna entitat amb la que tingui un conveni. Com donen aquesta informació? Doncs en primer moment ha d'haver-hi un portal de transparència. Totes aquestes administracions de les que he parlat han de tenir un portal de transparència habilitat normalment a la seva seu electrònica, que ja sabem que és un espai a internet. Aquesta informació ha de recollir tant el registre de grups d'interès, tal com està regulat, com tots els projectes normatius que estiguin en tràmit, les convenció, els convenis, les subvencions, els contractes, l'organització de l'administració pública, la seva relació de llocs de treball, els càrrecs, el currículum d'aquests càrrecs, els límits d'aquesta informació que nosaltres podem demanar vindrien marcats bé per les dades de caràcter personal, sobretot quan parlem de menors d'edat, aquestes dades estaran especialment protegides, bé per qüestions de seguretat, per motius de propietat intel·lectual, per propietat industrial, per raons de defensa, per que es tracti de temes que hi hagi alguna infracció penal, administrativa o disciplinària. I què fem quan l'administració ens denega aquesta informació a la que hem volgut accedir? Doncs podem fer un recurs de reposició davant de la mateixa administració, podem presentar un recurs contenciós administratiu o bé podem anar a la Comissió de Garanties d'Accés a la Informació Pública, coneguda per les seves sigles com a GAIP, i aquí demanar-li que bé iniciï un procés de mediació per aconseguir que de forma mediada l'administració pública ens doni aquesta informació o bé presentar directament una denúncia. No cal que acreditem cap mena d'interès, interès en l'assumpte, vull dir, no cal que invoquem qualsevol tipus de norma, sinó que simplement si és aquesta informació que no està afectada per aquests límits, doncs nosaltres podrem demanar accedir-hi. Però, d'altra banda, aquest dret també ve acompanyat d'un deure. I, per tant, les associacions que perceben més de 100.000 euros l'any de l'administració pública o bé que el 40% dels seus ingressos prové de l'administració pública, sempre i quan superin aquests 5.000, ja sé que és una mica liós, però separem aquests dos grups, o bé cobrem més de 100.000 o bé percebem més de 5.000 euros i aquests 5.000 euros és més del 40% del nostre pressupost. Vale? Doncs en aquests casos, les associacions estan obligades també a enviar informació sobre la seva activitat a l'administració que els hi ha donat aquests fons. Qui haurà d'enviar aquesta informació, millor dit? Doncs a totes aquelles entitats que facin alguna d'aquestes qüestions, i aquí faig un petit llistat, que exerceixin funcions públiques, que exerceixin potestats administratives, que prestin serveis públics, que prestin serveis d'interès general, val? Sempre i quan estiguem en aquests límits econòmics dels que abans comentaven que provinguin de fons públics o de funcions públiques. I sempre que siguin aquests diners destinats
a les seves funcions o a desenvolupar la seva activitat. De què li haurem d'informar? Doncs li haurem d'informar de les activitats que hem fet, a què hem destinat aquests diners, de les retribucions dels càrrecs directius, si les activitats fetes per les administracions públiques suposen més del 25% de l'actuació de l'entitat o si les subvencions que es perceben són de més de 10.000 euros. Perdó, de 10.000 euros, sí. També en els casos de contractació pública i en el cas de que s'hagin percebut subvencions o també dels convenis que haguem signat amb aquestes administracions. La forma de fer-ho és mitjançant format electrònic. Sabem que les persones jurídiques, d'acord amb l'article 14 de la llei 39-2015 de procediment administratiu comú, tenim l'obligació de relacionar-nos electrònicament amb l'administració i, per tant, sempre s'haurà d'utilitzar aquest format electrònic i normalment les administracions ens podran oferir unes eines determinades perquè aquesta informació estigui, com he dit abans, estructurada d'una manera clara i fàcilment comprensible.